Bé, aquesta és la carta que li envia a l'avi en el Liang Liang, com a resposta a la primera carta. I diu, Kei Liang Liang te Hui Xin. Kei, que seria cap a, el Liang Liang te Hui, de tornada, Xin. O sigui, la carta o el missatge de tornada cap al Liang Liang. Sí? Si els complements els van afegir i l'últim és la paraula important. Comença igual que abans. Xin ai te liang liang, estimat liang liang, ni te lai xin wo shuo taola, la carta que m'has enviat, ni te lai xin, lai de venir, xin de missatge, la carta que tu has enviat, o que tu, sí, la carta que ve teva, wo shou taola. Aquí l'ordre, el més estàndard hagués estat d'una altra manera, però aquí en principi vol donar-li importància a Nita Laixing a la teva carta. Wo shou taula. Això és un complement direccional. És rebut i tau, ja veurem en el seu moment. En principi ja diu que l'acció ja ha acabat, perquè si és un complement, resultatiu, i el la doncs, acaba de confirmar que ja l'ha rebut. Val, comença, segueix. Song Nita Xing Jong des del teu missatge. Jong vol dir entre el teu missatge i des de. Vale? Song des de, Jong entre. O sigui, entre les coses del teu missatge. Kei, de permís, aquí seria poder, però com de permís. Can Chu, o sigui, tinc l'habilitat de veure, he pogut veure. El Chu aquest és una miqueta literari perquè no caldria tampoc. Can, mira. Nita Zhongwen Shui Ping Yo la Gentata Ti Cao. El teu nivell de xinès, Shui Ping al final, Zhongwen, nivell de xinès, el teu, sí? Jo, això voldria dir també en el passat, ja veurem les funcions que té el you. Youla, vale? Ha acabat l'acció. Gentata Ticao. El teu nivell de xinès té un genta gran, Ticao, un augment molt gran. Yeye, l'avi, que és qui escriu, Hen Kao Xing. Està molt content, l'avi està molt content. Ting Shuo, he sentit a dir, Nimen Yao Lai Pei Jing Wanar. He sentit a dir que vosaltres, Nimen, Yao, voleu, Lai, venir, a Beijing, Lai, Chu, a l'anar i al venir, no porta preposició després, poses al lloc. Beijing, a Beijing, one hour. I això seria jugar, es tradueix com a jugar, però és a passar-ho bé, sí? Quan surts una estona, vas a one hour, a la nit vas a one hour, sí? One. I ara és, bueno, el mateix. Hai yao lai kan wo. I també, aquest hai, que és encara, aquí seria un també, Yao lai kan wo, i també voleu venir a veure'm. Ye ye ken kao xing la, encara més content, el l'avi està encara més content. Ye ye zhen xiang nen zao yi tian jian dao ni men. L'avi, de veritat o realment, vol poder veure-us d'hora un dia. Sí? L'avi vol veure-us ben aviat, realment seria això. Però un dia ben d'hora, o sigui, un dia d'hora, no gaire llunyà. Wo ye hen xiang chu mei guo can can. Jo també m'agradaria molt, a mi també m'agradaria molt, chu, anar, mei guo, Estats Units, can can. Això és a veure, i quan és doble, és una repetició, el veure el can-can és que es suavitza una miqueta la intensitat. Chu can-can, pai kong, anar a veure la Casa Blanca, pai és blanc, kong és com
és com un palau, bueno, Casa Blanca. Can Can Ziyou, veure llibertat, que vindria després. Veure... Can Can Ziyou Nu Shengxiang. Nu Shengxiang, l'estàtua. Això és Xiang, seria la imatge. Nu Sheng, divinitat o deessa. Ziyou, llibertat. Can Can. Veure la imatge, sí, de la divinitat o deessa de la llibertat. O sigui, veure l'estàtua de la llibertat. Continuem. Wo hai, jo també. Zai tianshi li, també he vist. Jo també. Zai tianshi li, a la televisió. Can quo, aquest quo, can, veure, quo és d'experiència. Val? Jie shao, la presentació, una introducció. Huang Shi Gong Yuan, la de Jilupian. Jilupian és un reportatge. Huang Shi Gong Yuan és el parc de Yellowstone. Val? Yellowstone és la pedra groga, doncs Huang, groga, Shi, pedra, Gong Yuan, parc de Jilupian. Un reportatge, un vídeo, un documental del parc de Yellowstone. He vist, per tant, resumint, jo també he vist a la tele una presentació, una introducció un reportatge que introduïa, que presentava el parc de Yellowstone. Nalita Fengjing, Fei Chang Meili. Allà, Nali, allà, de Fengjing, el paisatge d'allà, Fei Chang, molt, Meili, molt maco. Meili amb homes no podria ser, amb dones, normalment en paisatges. Wo Yao Shi. Aquí veiem que ens falta algun accent, Shi. Wo Yao Shi. Chula Mei Kuo. Aquest Yao Shi és seria com sí condicional. Jo, si Chula Mei Kuo, veiem que si aquest la, encara que està en una hipòtesi, és un la. O sigui, si en cas de que anés i fos als Estats Units, ni neng pei wo i chi chu nar wanar ma. Ma és la pregunta. Llavors, tu em podries pei, que seria acompanyar, wo i chi, junts, tu i jo junts, chu nar, allà, wanar, que seria a passar-ho bé. Em podries acompanyar, tu? Xin te xue chi, anem a la última. Xin te xue chi, xin que és nou, xue chi que és semestre, trimestre, període d'estudis, quai, kai shi le. Kai shi le. D'aquí, el quai, la, t'està dient que de seguida començarà. Quai, de pressa, de seguida, kai shi, comença la. De seguida començarà. Ju, et desitjo, ni xue xi jinpu, que progressis estudiant, sí, aprenent. Xue xi es pot traduir com a estudiar i és aprendre, sobretot. Shen hua yu ka kuai, que tinguis una vida agradable, I al final posa el lletge, que és qui escriu, i aquí vam veure que això es podia escriure amb números normals, ling, ling, u, i que el ling, ling tindria un altre, un caràcter molt més complex. 2005, any 2005, Jiou Yue, aquest el Jiou es podria escriure amb número 9 més, per tant és el setembre. Jiou R, és el Jiou, també és 9, dia 9 del setembre del 2005. I això és tot.